Che, fa poc vaig veure un vídeo d'una tia que dia España cristiana i no musulmana. que la mare, ella resumia aixina el tipus de país que vol per ella. Jo, pensant sobre el tema, ja independentment d'on fiqueu el perímetre de lo que considera el seu país, jo dic, ja veus tu, jo dic, per començar, ni Espanya ni cristiana, ni tampoc musulmana, perquè això de sentir-se espanyol, pues això està dins de igual que sentir-se cristià o musulmà, igual que sentir-se home o dona, perquè físicament pot tindre biològicament les característiques que tinga, però la construcció cultural de lo que s'associa a considerar-se home o dona pues és un artifici, en el fons. I les identitats nacionals és exactament igual, són el mateix. I les adscripcions religioses també, perquè ningú diu jo sóc cristià i ho considera d'una manera monolítica, cada un tenim els nostres matisos, els nostres grisos. En el meu cas jo sóc ateu i potser no me considero ateu de la mateixa manera que un altre que es considera ateu. Jo tinc la meva explicació de la falla i cada un té la seva. Jo em considero valencià i prou, nacionalment parlant, però potser no ho considero de la mateixa manera, en les mateixes paraules ni matisos que un altre que també diu considerar-se valencià, perquè la vida és complicada i complexa. I cada un tenim un món dins del nostre capet. Així és que, com dia, cada un, les identitats, se les crea, se les inventa, o s'adscriu a d'elles en els seus propis matisos. I si n'hi ha alguna en la vida que no n'hi ha que imposar, és sentir-se d'una manera o d'una altra, siga nacionalment, religiosament o de gènere o de la identitat que siga. Així és que, pensant sobre les identitats, jo dic, què podria caracteritzar a la identitat valenciana? Bueno, pues segurament moltes coses. Però fugint de lo típic de la llengua, de la gastronomia, el folclore i tot això, n'hi ha una cosa que jo comprove prou quotidianament que mos uneix, que és el tipus de sentir de l'humor. Per almenys jo ho comprove en la meva quadrilla d'amics. Quan comencem a dir brofegades, la tendència natural, i instintiva i impulsiva de tots i cada un de nosaltres és exagerar cada vegada més la brofegada i fer-la més barbaritat i més ridícula i al final més intolerable pel personal. Però tu estàs ahí en la ona de la barbaritat i vols més i més, fins que ja no dona més de si la risa ni la gràcia, hasta que la extingim, com el foc. En resum, que més val bastir una identitat col·lectiva basada en el que ens uneix i ens fa sentir bé, que no començar a buscar colorins i paraules i exclusivitats que comencen a separar-nos, perquè si no, no farem mai pinya en una merda. Vinga!